Així es coneixeu tots? Sí. Más o menos. Per el nom? No? Bueno, casi no. Sí. Vale, tots aquests jocs, per exemple, nosaltres hem fet acampades en els de quart d'ESO o batxillerat, els apliquem també com si foren jocs d'estos dels scouts i demés, vale? Poden servir i ens agrada moltíssim. Val. Molt bé, anem a col·locar-se ara en semicercle, vale? Bueno, no, tampoc, no, en cercle. En cercle però n'hi ha un hueco, vale? Tingues el... Pero un hueco. Un hueco. Hem d'estar muscle en muscle. ¿Pasillo o qué? No, esto va aixina. Massa... Aixina. Molt bé. Val. Este joc mola també i anem a enganyar-se també. El que passa és que, clar, fixeu-se que tots aquests jocs s'enganya la gent... Bueno, podeu descansar molt. S'enganyem, però no eixim del joc, vale? Continuem jugant, això és importantíssim, vale? Això ho sabeu de sobre. El que passa és que en aquest joc, no. Vale? Estic dient una cosa i ara fem el contrari. No, perquè anem a veure... També el xulo és això, no? A veure com ho fem. Vale? Però no passa res, és que s'eliminen, es queden res un poc més darrere, observant i també rient-se i demés, en silenci. Vale? Val. Anem a dir les següents frases, vale? Per l'ordre que mos toca. Anem a fer-ho, si voleu, en femení, vale? Mi amiga, direm, en compte de mi amigo. Mi amiga, val? I m'enjunte així. Invisible. Invisible. És. I tu has de dir el nom d'algú, vale? No pots dir ni el nom d'ella, ni el... Bueno, el d'ella sí, el d'ella jo crec que sí que pot... Bueno, però anem a fer que els dels dos costats no val, vale? Val. Si repetim el mateix nom 3 vegades, qui ho hagi repetit la tercera vegada està eliminat. Pero Raquel y Raquel. Vale, doncs anem a canviar. Per exemple... Raquelita y Raquel. ¿Sí? Por ejemplo. Perfecte. Pues Raquelita. Y no podemos decir 3 veces a la misma El mateix, persona. clar, no val. Y tampoco podemos decir al del lado, ¿has dicho? ¿O No, als dels costats no podeu. No, t'ho Pero va. 3 vegades seguides. Clar. Seguides. Sí. Seguides. Raquelita no me gusta. Vale, pues un altre. Com és? Froskin. Froskin, vale. Vale. Froskin. Vale, Froskin. Sílvia, Celia, Euge... Vale. Clar, jo és que no vos... Bueno, si voleu jugar vosaltres, millor, perquè... Vamos con el fuerte, ¿no? Tu tampoc, vale, perfecte, molt bé. A veure... Jo whisky. Això podeu canviar el nom, si no? Vale. No el canvies tu, A veure... canvies tu. Val. Important ara vos passarà això. Vos passarà... Sílvia, això... M'enganya, clar. Si tarde, també. Vale? Vale. Com sou un grup tan majo, vale? No anem a eliminar, vale? També així mola més, vale? No? Ho veu bé? Sí? Sí. Molt bé. Vale, doncs Aitor comença. Recordeu, mi amiga? Froskin. Vale. S'ha autoeliminat. T'has autoeliminat. Fijeu-se, clar. Que has elegido el más fácil. Yo continuaba la... De la seva... Lògica, molt bé. Clar, ell continuava. Clar, però... Clar, és perfecte. Clar, és molt... A veure, això és boníssim. Has fet un gag boníssim, vale? Perquè, clar, tu estàs esperant que començares i has acabat. És perfecte. Val, al principi de la sessió se m'havia de dir també una cosa. Ponte de cara que te graben. Clar, Xina. La risa és boníssima. Clar, és boníssima. ¿Y luego se vuelve a empezar? Clar, començarem des del principi. Bueno, después comentem lo que se me había olvidado. Vale, fem un poquet de hueco ahí. Vale, comença Aitor. Mi amiga es... No, mi amiga... Ahora ya no tienes excusa, És boníssim. A veure, és molt bo. A veure, Él ya ha hecho el... és molt bo. És el meu aventajado. Fijeu-se, clar, és que és bo, és molt bo. És molt bo el que està passant, a veure. Es que no lo has explicado bien. Mi amiga. Mi amiga invisible. Clar, no passa res. Mi amiga junto, sí. Mi amiga va junto. Sí. Ay, mi amiga va junto, pues tú decías amiga. No, mi amiga, invisible, és? No sé. Pero es y la cuarta el nombre. Clar, fijeu-se, i estem rient-se per fallos d'ell, ¿vale? I ell està acceptant, no? Clar, ell està acceptant-ho. A veure, en escena, imagineu-se que la situació requereix estar trist,
¿vale? I estàs enganyant-te i la gent està rient-se. I tu continues. Quan més trist estigues, la gent més es riurà. Clar, si et poses a riure tu, ja es perd. I en això és el mateix. O sigui, ell no ho ha fet aposta i està provocant una... Clar, o sigui, imagineu-se. I és l'error, o sigui, lo que conduís a... Lo que... Tú estés triste, has quedado, ¿no? Con la compra. Lo que conduís a la... Val. I és la lògica d'ell. O sigui, en la seva lògica era això, dir frisky o... Vale? No, Frosky, perdó. Vale? És a dir, la seva lògica és eixa, o no, o dir, mi amiga és no sé quantos. Vull dir, perquè ell pensa que és aixina, i és aixina, i és bo per a d'ell. I és el que deia abans, hem de dur a les últimes conseqüències, val? És que és aixina. I el del costat diu, no, que no és aixina, que no he venido aquí a bailar. Nos han contratado para hacer para cantar. No, yo vengo aquí a bailar. Y está R que R. Y que no. Hem de buscar i sempre hasta l'última conseqüència. I es posa a ballar. Val? És això el que hem de fer. Vale? Esteu perfectes. Esteu en un punt ja per posar-se el nas. Sobretot tu, Aitor. Vale, vinga, pues juguem, que està molt guai això. Mi amiga Invisible es Vela. Molt bé. I Bela se'n va ahir? ¿Qué es esto? Val. I tu has tardat una eternitat. Estaries eliminat, però no. Ho farem a la quinta, anava a dir a la tercera, a la quinta, vale? A la quinta eliminats. Molt bé. Mi amiga. Invisible. ¿Es? Froskin. Mi amiga. Vale. S'ha enganyat ella. Molt no bé. és tu amiga. Te'n vas tu ahí. T'hi portes una ja, I Froskin també, una tu. Vale. Ya, ¿no? ¿Qué Claro. Mi amiga. Invisible. És Vela. elegint a la que està al costat d'Euge. A lo fácil. Claro, pues, vale. Si repetim 3 voltes al que està al costat del mateix, posició, Si repetimos estaries las en... voltes aquí. Està tot el rato, està dient tot el rato el que està al costat d'Euge. El que està davant. Ara, per exemple, mira, Pero si repetim la posició o mira, fija't. Ara t'ho diria. Aquí ha dit a Celia que estava així. Ara fija't, fes-ho posta, Vale. Mi amiga. Invisible. Es. Froskin. Està dient sempre el que està a la dreta. T'has donat compte? Sempre està dient... Pero ella o está Ella, entonces ella, com ho ha fet 3 voltes, estaria també, ¿vale? Són regles que també... En els xiquets podeu també variar-ho, si voleu. Mi amiga. Invisible. Es. Silvia. Molt bé. Mi amiga. Invisible. Es. Frosky. Vale. Frosky. Es que das de pensar. Vale, pues un altre... No, va pegar la volta. Vale, te mesto así. Vale, començaries tu, Celia. Mi amiga. Invisible. Es. Silvia. Molt bé. Mi amiga. Te porta 2. Invisible. Es. Pau. Pau, ja vas 2. Vinga. Mi amiga. Invisible. Es Frosky. Mi amiga. Invisible. Es. Pau. Molt bé. Mi amiga. Invisible. Es. Euge. Canviem el sentit, ¿vale? Sabeu que s'ha de treballar les 2 parts i demés, ¿vale? Pues les 2 parts. Mi Vinga. amiga. Invisible. Es. Euge. Mi amiga. Invisible. Es. Silvia. Mi amiga. Invisible. Es Molt bé. Home, ho heu pillat. Gira. Mi amiga. Invisible. Es Silvia. Mi amiga. Invisible. Es Bárbara. Y van 2. Y mi amiga. Invisible. Es Vale, molt bé. Vale, parem. Fixeu-se, el joc acaba, si anem eliminant a gent, al final acaben ja 3 i és quan es complica. Vale, molt bé. Esteu bé? Sí. Vale, en teoria, acabaríem així la primera part. Han fet res, 4 o 5 jocs, podríem fer-ne 40.000 més, vale? Però fixeu-se que en tots els jocs heu estat rient-se i de més. Qualsevol joc que utilitzem en classe, d'estos de pillar, qualsevol, es poden col·locar al principi de la sessió, vale? Quan fem una unitat didàctica de clown, sobretot les primeres sessions han d'haver molt de contingut d'aquest tipus de jocs, perfectament podem fer 1 o 2 sessions soles d'estos jocs, vale? Per a que juguen, que s'ho passen bé, que es motiven també, per a que vinguin en ganes en la següent sessió, i a mesura que anem avançant en sessions, anem ja introduint les altres parts. Vale? Ara anem a començar en els exercicis més específics, que es podrien fer perfectament amb nas, vale? Però que anem a fer-los sense nas. Vale? Farem també, de mostra, en farem 3 o 4. Val? I finalment acabarem ja en la part més específica, vale? En la que sí que posarem el nas i tal, i veureu com estareu predisposats a fer-ho perfectament.